Sí, avui reprenem les visites a l'interior de la central i són unes visites molt exclusives, perquè es fan molt poc sovint. Aquest any en farem 4 i és veritat que l'any passat no les vam poder fer, llavors amb moltes ganes les reprenem. La idea és entrar realment a les instal·lacions on normalment no es pot entrar, o sigui, per això diem que és una visita exclusiva, i potser sí que és més tècnica, perquè expliquem, per força, entrem on hi ha els generadors, llavors expliquem com funcionen, com arribem a produir electricitat gràcies a l'aigua, com una miqueta com va tot això. I és una visita, de veritat, que agrada molt. Ja en tenim 3 plenes i encara queda lloc per una, vull dir que estigueu pendents. Sí, és una visita que ja es fa des de fa uns quants anys, que es va impulsar per aquesta demanda de la gent de «Ostres, no podem entrar, tothom vol entrar sempre», llavors vam pensar que era una bona idea i ho combinem, és a dir, la prioritat sempre és la producció, el manteniment, la prioritat és la central, però arribem a trobar moments en què tenim aquesta sort de poder entrar i ho fem.